El Dia d'Acció Global pel Clima, o Global Strike, conegut a nivell mundial, són protestes que s'arriben fent des de l'any 2019, des de març del 2019, ja farà 4 anys, i són protestes que joves de tot el món ens posem d'acord per sortir als carrers, per demanar tant a polítics com a empreses com a la ciutadania que actuïn davant el problema del canvi climàtic i pressionin perquè s'adoptin mesures per reduir les emissions i combatre totes les conseqüències que estem sofrint. Enguany, l'acció global pel clima se centra a reivindicar la figura de la dona en el context de canvi climàtic. La lucha de las mujeres en el tema del cambio climático, sobre todo enfocándonos en el tema del sur global, se enfoca a estar en contra de proyectos extractivistas de recursos naturales, por la imposición de proyectos de desarrollo que en realidad no son de desarrollo, ¿no? Sino tienen ahí una cuestión de capitalista que se centra más en un crecimiento económico más que en llevar un proceso comunitario para mejorar la calidad de vida de las poblaciones, ¿no? Y el tercero creo yo que es rescatar i preservar a la madre tierra. Un any més, els joves no defalleixen i continuen amb les seves peticions. Volem veure plans climàtics ambiciosos, polítiques valentes, que s'alineïn amb el que diu la ciència. A dia d'avui encara el Pla Nacional d'Energia i Clima situa la reducció de les emissions per l'any 2030 a un 23%, mentre la ciència segueix marcant que el mínim ha de ser un 55%. Uns joves que ja comencen a incorporar tot un canvi d'hàbits amb la manera de desplaçar-se amb el consum de productes de quilòmetre zero. Accions que representen tota una esperanza. Yo sí veo un cambio, veo un cambio y a mí realmente me resulta inspirador que los jóvenes ahora se estén dando un paso al frente en porque claro, es su futuro. Se están haciendo cambios.